El procés d'enfortir el caràcter públic de la sanitat catalana ha completat amb èxit el primer capítol, ho ha dit el conseller de Salut, Antoni Comín, a les portes de la Clínica del Vallès. Un terç dels pacients, del pressupost i del personal sanitari d'aquest centre s'ha traspassat al Consorci Sanitari de Terrassa. Bona nit. Dos restaurants de Terrassa, El Cel de les Oques i Sara, són reconeguts per la guia Michelin com a establiments VIP gourmand, és a dir, que compten amb una cuina de qualitat per sota dels 35 euros. Una vintena de màquines d'escriure dels segles XIX i XX donen contingut a un nou espai expositiu del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica. Els tresors del Manactec es dedica a l'evolució d'eines quotidianes. Les Jornades Europees del Patrimoni se celebren a Terrassa aquest cap de setmana. Del 16 al 18 de setembre, els museus organitzen tota mena d'activitats gratuïtes. L'Hospital de Terrassa rep més recursos des del 15 d'agost, quan va acabar el contracte entre CatSalut i la Clínica del Vallès. Des de llavors, un terç de l'activitat sanitària d'aquest centre de Sabadell s'ha traspassat al Consorci. 2,5 milions d'euros, 10 treballadors i els corresponents pacients. Amb aquests recursos s'han pogut obrir més llits i més quiròfons. Ho ha explicat el conseller de Salut, Antoni Comín. La desprivatització de la Clínica del Vallès s'ha completat amb èxit. Així ho ha confirmat el conseller de Salut, Antoni Comín, a les portes del centre i acompanyat del comitè d'empresa. Comín afegeix que el procés s'ha fet mantenint la qualitat assistencial dels pacients, sense perdre llocs de treball i estalviant diners del pressupost de la Generalitat. Així, a 15 d'agost s'acabava el contracte entre el CatSalut i la clínica. A partir d'aquesta data, els pacients, el pressupost i el personal sanitari s'han derivat a dos centres públics, el 66% del pastís al Parc Taulí de Sabadell i el 33% restant al Consorci Sanitari. Això significa que l'Hospital de Terrassa ha rebut 2,5 milions d'euros, 10 treballadors i 1.300 altes. Amb aquests recursos s'han pogut obrir 20 llits i 8 sessions setmanals de quiròfans a la tarda. Per tant, estem obrint els llits i estem obrint els quiròfans dels nostres hospitals públics que fins ara no estaven oberts. Estem utilitzant els quiròfans dels nostres hospitals públics que fins ara per la tarda no utilitzàvem i no treballaven, i estem obrint aquelles plantes, aquelles unitats d'hospitalització dels nostres hospitals públics que fins ara estaven tancades. I això és una grandíssima notícia pel nostre sistema sanitari i des del punt de vista de reforçar el caràcter públic del nostre sistema sanitari. A més, el departament ratifica que assumeix el deute històric de 35 milions d'euros del Consorci Sanitari de Terrassa, que s'anirà eixugant paulatinament. Després de Sabadell, el conseller ha visitat també Terrassa per reunir-se amb la direcció de Mútua. Acabat el primer capítol, el de la Clínica del Vallès, el procés d'enfortir el caràcter públic de la sanitat catalana té encara dues parades més: l'Hospital General, a finals de desembre, i més endavant li tocarà el torn a l'Hospital Universitari Sagrat Cor. La plataforma en defensa de la sanitat pública ha tornat a convocar aquest matí de dijous una concentració per donar suport a Luisa Villar, una pacient que porta 7 anys esperant que algun cirurgià de Mútua Terrassa l'operi d'una lesió lumbar.
La mobilització s'ha fet coincidint amb la visita del conseller Comín. De fet, el mateix conseller ha pogut escoltar les demandes de la mateixa afectada. Villar té dolor des del 2007. Està diagnosticada de diverses hèrnies lumbars des del 2009 i no va ser inclosa dins la llista d'espera de cirurgia fins al març de 2016. Aquests terminis tan llargs per derivar-la i la manca d'algunes proves necessàries que ella mateixa ha hagut de pagar de la seva butxaca han agreujat la seva lesió, arribant a afectar també les cervicals, segons denuncia el col·lectiu en defensa de la sanitat pública. L'Ajuntament de Terrassa ha celebrat aquest dijous a la tarda la reunió ordinària de la Comissió Informativa Especial en matèria de transparència. La trobada de caràcter públic ha tingut lloc a la sala de govern i ha estat presidida pel regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Carles Caballero. També hi han assistit representants de la resta de formacions polítiques municipals. Entre els punts de l'ordre del dia, la comissió ha tractat l'informe de seguiment de les peticions d'accés a la informació municipal, corresponents als dos mesos anteriors. També s'han presentat les propostes dels grups polítics municipals en relació a l'ordenança de transparència i bon govern. Tall de trànsit aquest dijous al matí al carril interior a la plaça de la Bicicleta entre la carretera de Rellinars, el passeig 22 de juliol i el passeig de les Lletres. El motiu, els treballs d'instal·lació del monument dedicat a aquest vehicle que està previst inaugurar demà divendres a les 6 de la tarda. L'escultura és obra de Juan Martínez Maldonado. És una iniciativa de l'associació Bici Terrassa Club Bitter i ha estat finançada amb una campanya de micromecenatge. La inauguració coincideix amb l'inici de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Mina Aigües de Terrassa ha estat reconeguda per la transparència i la claredat de les tarifes. Aquest reconeixement parteix d'un estudi de l'Associació Espanyola d'Abastiments d'Aigua i Sanejament. S'han analitzat els preus de més de 300 serveis de tot l'Estat. Mina ha obtingut una nota final de 8,6 sobre 10. L'estudi avalua diferents aspectes, com per exemple que la informació sigui accessible o que la factura sigui entenedora, entre altres coses. Els restaurants El Cel de les Oques i Sara han estat reconeguts com a VIP gourmand de la guia Michelin. És a dir, són establiments amb una cuina de qualitat per sota dels 35 euros per comensal. El restaurant El Capritx és l'únic de Terrassa amb una estrella Michelin. Però a banda d'aquest, la prestigiosa guia reconeix El Cel de les Oques i El Sara com a restaurants VIP gourmand, una categoria gastronòmica que selecciona establiments amb una cuina de qualitat per sota dels 35 euros. Aquest és el tercer any consecutiu que El Cel de les Oques apareix a la guia VIP Gourmand. El restaurant del xef Queco Martínez i la sommelier Imma Puigmitjà és obert des del 2005 en un petit local del carrer de la Palla amb una capacitat d'entre 25 i 35 comensals. Aquest any han renovat la cuina, visible pels clients des de la sala, la carta de vins i l'oferta de pastisseria. La guia Michelin és una de les guies més venudes de gastronòmiques, llavors això fa que hi ha gent que ho segueix i que segueix les diferents categories, des del Big Gourmand fins a les 3 estrelles Michelin. No? Llavors hi ha gent que segueix els Big Gourmand perquè són restaurants que estan molt bé i que tenen un preu molt ajustat per al nivell de qualitat que tenen. El restaurant Sara porta 30 anys oferint cuina de mercat a l'Avinguda Abat Mercet. Ja fa 10 anys que la guia Michelin el reconeix com a restaurant VIP gourmand per la seva relació qualitat-preu. La intenció del xef Albert Peláez és continuar oferint cuina tradicional amb un toc de modernitat.
Això sí, properament farà una reforma del restaurant per posar-lo al dia. Nota alguna cosa perquè es parla una mica més de tu, veient amb la guia que te va buscant puestos que siguin una miqueta de, així reconeguts. I sí, nota alguna coseta, però no especialment que digui, oh, això és una bogeria, la gent que ve això, no. Però bueno, sí, a la llarga és molt positiu tot això. La guia Michelin ha reconegut enguany 49 restaurants catalans en la categoria VIP Gourmand. El Cel de les Oques i el Sara se n'hi afegeix un tercer a la comarca, el Can Ferran de Sant Quirze. El Consell Esportiu Escolar ha presentat les novetats per al curs 2016-2017. Els valors i els resultats sumen en aquesta competició que arrenca el 22 d'octubre. L'esport escolar ja s'ha posat en marxa. Aquest dimecres, els responsables del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa han presentat les novetats del curs 2016-2017 als representants dels centres educatius i de les entitats esportives de l'àmbit del Consell. El seu president, Dani Nara, està l'encarregat de donar l'inici a la programació del curs. Entre les novetats d'aquest any, el Consell ha informat sobre el balanç conjunt de les classificacions de valors i de competició per a totes les categories dels Jocs Esportius Escolars, culminant així el projecte Envolem 5 que es va posar en marxa el curs passat. Una altra iniciativa novedosa és el nou format del programa multiesportiu que rep una important modificació. D'altra banda, s'ha presentat la resta de programes com el de promoció esportiva, el de formació i el d'esport de lleure per adults que aquest curs oferirà a més del bàsquet, el voleibol i el futbol sala. En el context del programa cultural, aquest 2016-2017, el concurs del lema imatge girarà sobre la temàtica de la equitat i coeducació de l'esport. Això és fruit de l'adhesió del Consell Esportiu a la taula municipal pel pacte LGTBIQ. Hi ha intervingut Pere Cruells, membre del Club Esportiu Panteres Grogues, que ha impartit una ponència sobre la problemàtica del sexisme i l'homofòbia a l'esport. Aquest serà l'eix en què els alumnes hauran de treballar per a presentar-se al concurs. El tret de sortida de l'esport escolar serà el proper 22 d'octubre amb l'inici de les competicions dels Jocs Esportius. Aquest dimecres a la nit s'han disputat dos partits corresponents al grup B del Campionat de Catalunya Masculí d'hoquei herba. Un, el derbi entre la Gara 35 i el Vallès al Pla del Bonaire, un partit que ha acabat amb empat a dos. Els ratllats han estat més eficaços en atac en el primer temps i s'han col·locat amb avantatge de 2-0, però a la represa els groc i negres han equilibrat el partit. Amb aquest resultat, el Vallès suma el seu segon punt al campionat, mentre que la Gara 35 en té un punt. De moment, el líder en solitari és el Polo amb 6 punts. En l'altre partit, el Línia 22 s'ha imposat per 2-6 al federatiu. La competició continua aquest cap de setmana. Especial atenció mereix el derbi del grup A entre l'Atlètic i el Club Agara. Serà dissabte a la 1 a Can Sales. Els Terrassa Reds i el Club de Futbol Can Boada han arribat a un acord de col·laboració de cara a la temporada que ja ha començat. El conveni contempla que els 8 equips de futbol americà entrenaran i jugaran tots els partits com a local al camp del Can Boada, compartint així aquesta instal·lació. Recordem que fins ara els Terrassa Reds havien entrenat i competit a les pistes de Can Jofresa, la seva seu durant els darrers 12 anys. Els Terrassa Reds compten també amb nova junta directiva. Daniel Maldonado és el nou president en substitució de Gabriel Nieto, que ha renunciat al seu càrrec per motius personals. Maldonado, que ja formava part de l'equip directiu, és exjugador, exentrenador i ja va ser president a finals dels anys 90. Dos, dos!
El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya obre un nou espai expositiu per explicar com han evolucionat alguns aparells d'ús quotidià. Es diu Tresors Manactec i s'estrena amb una vintena de màquines d'escriure dels segles XIX i XX. Si a un adolescent li ensenyem una màquina d'escriure, possiblement s'estranyi i no sàpiga com funciona. I és que a la dècada dels 90, l'ordinador va desplaçar definitivament aquest aparell mecànic de so tan característic. Per explicar com han anat evolucionant eines quotidianes com aquesta, el Museu de la Ciència ha obert un nou espai expositiu de 50 metres quadrats que renovarà el contingut cada any. Es diu Tresors Manactec i el primer està dedicat a la màquina d'escriure. N'hi ha exposades 21 de les més de 150 de totes les èpoques que el museu té en propietat. La més antiga que hi trobem és aquesta Scholz Angliden de 1875, la primera amb la distribució de teclat QWERTY. La més moderna, aquesta Hispano Olivetti Studio 45 de 1968. La visita als Tresors Manactec dura 25 minuts i es fa en grups de 30 persones com a màxim. Comença amb la projecció d'un audiovisual a gran pantalla que explica l'evolució de la màquina d'escriure amb un llenguatge innovador que va descobrint els aparells exposats. També inclou un simulador virtual perquè els més joves descobreixin com funcionava una màquina d'escriure. La nova museografia l'hem fet una mica fent un pas més endavant que l'exposició habitual i tradicional que es fa, que és de posar els objectes amb la cartela i explicar-ho d'una forma més clàssica, sinó que el que fem és que hi hagi un relat, hi hagi una narració que sigui el fil conductor d'aquesta exposició i que et vagi indicant cada un dels objectes. El nou espai expositiu Tresors Manactec renovarà la seva temàtica cada any, sempre amb peces de les col·leccions del museu. A l'octubre de 2017 s'hi tractarà l'enregistrament i reproducció del so i el 2018 el cafè com a beguda i com a local de relació social. De divendres a diumenge, els museus i edificis històrics obren les seves portes i ofereixen visites guiades i tallers gratuïts. Terrassa s'assuma així un altre any a les Jornades Europees del Patrimoni. Patrimoni de totes és el lema de les Jornades Europees del Patrimoni, que tornen a Terrassa aquest cap de setmana. Del 16 al 18 de setembre estan previstes tota mena d'activitats gratuïtes, com tallers, portes obertes, visites guiades o exposicions, les quals serviran per mostrar el millor del patrimoni de la ciutat. El Museu de Terrassa organitza jornades de portes obertes en diverses instal·lacions. Es podran visitar la Casa Alegre de Sagrera, el Castell Cartoixa de Vallparadís i la Seu d'Ègara, divendres i dissabte, matí i tarda, i diumenge durant el matí. Diumenge a les 11, el Centre de Documentació i Museu Tèxtil proposa l'activitat als objectes ocults dels museus, on es mostraran algunes peces inèdites del barroc i del neoclassicisme. El mateix dia i a la mateixa hora s'ha programat l'activitat Montmuseu per quedar-se d'una peça, una visita guiada adreçada a nens de 7 a 12 anys que permetrà descobrir la societat terrassenca de l'època de la Revolució Industrial. Per la seva banda, el Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya organitza diverses propostes. Destaca la visita al nou espai Tresors Manactec amb l'exposició Màquines d'escriure, així com les passejades per les voltes de la teulada i la visita guiada a les noves reserves del Manactec a Cervera. El Consell d'Europa va crear aquestes jornades l'any 1991 i cada cop són més els països europeus adherits a la iniciativa. Responsables de l'associació Tub d'Assaig 770 s'han reunit aquesta tarda amb el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado. També hi han estat presents el tinent d'alcalde, Marc Armengol, i el regidor de Cultura, Jordi Flores. El president de l'entitat, Albert Ubach, ha exposat els problemes de climatització que presenta el projecte del nou local de l'associació, previst a l'acondicionament terrassenc. Aquests problemes poden endarrerir la posada en funcionament de les instal·lacions que haurien d'estar previstes per d'aquí a un any. Ubach ha demanat una solució als responsables municipals que passa, diu, per una necessària aportació econòmica. Amb el que, per tant, respectaran...
Els fans de Sang Traït podran tornar a escoltar els clàssics de la banda en un concert al Centre Cultural aquest dissabte a les 9 del vespre. Els excomponents Quim Maldonado i Martín Rodríguez tornaran a pujar a l'escenari acompanyats de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà. És l'única actuació a la regió metropolitana. La Fortalona d'Ànima! Als anys 80 i 90, Sang Traït eren el reducte heavy del rock en català. En més de 15 anys de carrera, els empordanesos van deixar uns quants himnes, com aquest Fortadora d'Ànimes, amb la qual van aixecar tot un Sant Jordi. Sang Traït va plegar el 2001. Ara, dos dels seus membres, Quim Mandado i Martín Rodríguez, juntament amb Joan Cardoner, conformen el power trio Los Guardians del Pont. Aquest dissabte recalaran al Centre Cultural de Terrassa, acompanyats de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà, per fer un singular homenatge als vells temes de Sang Traït. Treballats amb grup heavy, amb un trio power trio, i una orquestra de cambra. Llavors és un contrast molt potent, no? Vull dir, i molt ple, amb molt de sensibilitat, amb molts... no sé, jo crec que la gent... De moment la gent que ha vingut en els que hem fet s'ho ha passat molt bé. Adaptar una orquestra de corda al heavy ha estat feina de Carles Coll, que ha buscat ressaltar els matisos de les cançons. El que vam intentar va ser el color d'un grup de heavy metal, però que tingui unes tonalitats, que no sigui blanc o negre, m'entens? Que els grisos i els puguin ser-hi, i això és el que nosaltres aportem amb una orquestra de corda. L'orquestra se compra a nosaltres, per dir-ho d'alguna manera. No, aviam, s'ha de ser conscient, no, que no és pas el mateix tocar tot sols que tocar amb una orquestra. Precisament ho vàrem fer perquè es noti el rotllo de l'orquestra, si no, no tindria sentit. L'espectacle s'anomena Simfonia de les Pedres i el Vent i és una oportunitat gairebé única de tornar a sentir en directe a part de Sang Traït, ja que una reunió del grup és avui molt, molt improbable. A mi el millor que ens poden dir és que, hòstia, tu, aquesta versió no sé si m'agrada més així o com quan la feia Sang Traït. Això és collonut. Això és collonut que s'ho plantegin, no? Dius, hòstia, doncs vale. Com que amb el Sang Traït original no la tornaran a sentir mai més, per tant, aquesta és la millor versió del món mundial que hi ha en aquest moment. Amb música ens acomiadem. Poden trobar tota l'actualitat de la ciutat al web terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la ràdio municipal, en properes edicions d'aquest informatiu i al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Que acabin de passar una bona nit i fins demà.